Bàsicament era un espai on es feien diferents activitats multimèdia relacionades amb robòtica i diferents tecnologies que estaven emparellades al mobile. Durant aquests dies van arribar a passar més de 500 alumnes pels diferents espais. D'aquests 500 alumnes sí que hi havia gent, nens i nenes, que eren fills d'expositors del Mobile World Congress, però també hi havia una gran quantitat, la majoria de fet, que eren alumnes de la ciutat de Barcelona, de secundària i primària, també algun grup d'instituts i escoles de Barcelona. Aleshores ens vam centrar en 3 temàtiques concretes. Una era un taller de cardboards, de la visió esfèrica. Aquest era un dels tallers en què es treballaven una part d'habilitat constructiva i resolució de problemes tècnics en tant que construïen la seva pròpia cardboard, però també habilitats espacials i de coneixement de l'entorn. L'altre taller, de les taules, dels racons que treballàvem, era el de periodisme digital, en què es treballaven des d'habilitats comunicatives, coneixements periodístics i una miqueta també intentàvem aprofundir en el tema del coneixement de l'entorn a través de les preguntes i enquestes que feien els participants del taller. I l'últim taller que fèiem, que aquest sí que era l'activitat més tancada i més guiada, era en la que animàvem els participants a construir un personatge que havien d'animar i havien de donar-li vida fent servir circuits electrònics, amb el qual ja treballaven no només el que és la resolució de dificultats en tant que la construcció, sinó també l'adquisició de coneixements d'electrònica i de dinàmica i de física bàsica.